des de Castella arribaren molts de senyors, pensaren fer-ne tions i llavors també estelles per llevar males idees d'un símbol de nació. I en nom d'Espanya vengueren 1000 mestres per tallar-lo, ficaren un any redó i encara no pogueren, i a la fi se resolgueren, recorren el traïdor, en trobaren un voldró, tot d'una els convenceren. Que té aquesta terra nostra que congria traïdors, diputats i senadors, hi ha mestres i professors i també el senyor rector, i aquests són els pitjors que els diuen que són senyors i sols el tenen per mostra, semblen tots triats a posta. Sempre hi ha un glosador que es cantar li ve de vena, que en els joves els ensenya l'antiga i vella cançó. Ara ho sabeu el que ve. Jo estimes català tant de dia com de nit, i per això pego un crit fora en José Rabosa. Jo estimes català tant de dia com de nit, i per això pego un crit fora en José Rabosa. Bravo! Visca l'Artiga!